portem poc més d'una dècada, no? Diguéssim, entre crisi i crisi. Qui ens ho havia de dir? En tan pocs anys hem viscut el que serien potser dos dels processos o dos dels períodes de crisi més importants que ha viscut el capitalisme. Amb la del 2008, no, ens deien que era doncs com la tercera gran crisi del capitalisme, una crisi doncs derivada doncs del que era doncs la gestió econòmica del propi model, i en aquests moments ja vivim una crisi també en la que intervenen factors, diguéssim, externs a la dinàmica, o si més no, diguéssim, un factor com el virus, no, que no és quelcom que poguéssim vincular directament a la dinàmica del capitalisme. Però el que sí que em sembla que tant una crisi com l'altra ens han demostrat, i aquesta em sembla que és una de les principals lliçons d'aquesta dècada i escaig, és que el capitalisme és un sistema nefast per a la gestió dels interessos de les majories, de la majoria de la població. Que el capitalisme estava en crisi, des de la meva perspectiva, i em sembla que la de moltes persones, era obvi. El capitalisme patia una crisi derivada doncs, del seu impacte sobre els ecosistemes, estava fent, en aquest cas podríem dir doncs, que qui estava en crisi era el planeta, o qui està en crisi és el planeta, degut a la lògica de funcionament del capitalisme. La crisi energètica, la crisi climàtica, doncs, són dos grans desafiaments que la humanitat té davant seu i que si no som capaços d'escometre'ls amb les mesures adequades, doncs segurament poden portar, de fet ja ho estem veient, a situacions de col·lapse. Per altra banda, doncs, també estàvem veient com la crisi social és una crisi claríssima, el capitalisme no soluciona les necessitats materials de la majoria de la ciutadania, del planeta. Veiem com la precarietat s'ha doncs, instal·lat doncs, en la vida de les persones dels països centrals, com la pobresa, la gana, la mort, diguéssim, per causes curables i per causes doncs, que amb pocs recursos doncs, podrien ser abordables, s'ha instal·lat amb una àmplia majoria, amb centenars de milions de persones d'arreu del planeta, com la desigualtat s'havia incrementat a nivells, diguéssim, mai vistos, no? Aquest 1% que controla tant recursos com el 99% restant. Per tant, que el capitalisme estava en crisi era una evidència, a mi em sembla, doncs, ja per molta gent. I en aquesta realitat impacta el coronavirus, no? La Covid-19. La Covid-19, que no és res més que un termòmetre que ens permet mesurar quin és el grau de precarietat de les nostres societats. En definitiva, diguéssim, amb la Covid-19 hem pogut evidenciar en pocs mesos com el lliure mercat i els sistemes de mercat no ens proporcionen allò que les persones necessitem quan ho necessitem. No sé com ho veus tu, Isabel, però a mi em va semblar doncs, que era doncs, esgarrifós, no?, en els primers moments doncs, de la pandèmia, comprovar com no existien ni les mascaretes, ni els equips respiratoris, que els equips, diguéssim, de protecció de les infermeres, els trajes dels infermeres, metges, personal sanitari, s'havien de fer amb bosses d'escombraria, com tot el que eren els serveis doncs, de neteja dels hospitals, etc., feines fetes per dones, majoritàriament, tenien doncs, unes condicions absolutament precàries. Una realitat que semblava doncs, això inimaginable des d'aquest imaginari, no?, de països suposadament desenvolupats. Però no només això. Diguéssim, a banda doncs, d'aquesta fallada del lliure mercat, el que veiem és que tot el privat s'ensorrava, que veritablement veiem com era el sector públic, era la sanitat pública, era doncs, la capacitat d'intervenir doncs, des de les institucions, el que podia dotar de certa seguretat a la ciutadania. I veiem com, per exemple, i en això doncs, tu en saps molt més que jo, ja ho explicaràs, doncs, tot el model de sanitat privada, tot el model de residències privades amb la qual s'han guanyat quantitats indecents de milions, doncs, ha generat una mortalitat, diguéssim, un patiment terrible a les persones. Per tant, aquesta davallada brutal de lo privat davant de lo públic. No? També em semblava, o em sembla que hem vist d'una manera clara, com aquest esfondrament com un terròs de sucre de la idea de l'individu, de la persona aïllada. O sigui, ha sigut curiós com el fet de que ens hem hagut d'aïllar, de confinar, per poder, en bona mesura, aturar l'expansió de la pandèmia, hem acabat descobrint com les persones som interdependents, com els aliments no arriben sols als supermercats, com necessitem els altres perquè ens curin, perquè ens atenguin. I no només això, sinó per estimar-los. O sigui, el fet, diguéssim, d'estar a casa sense poder abraçar les persones que ens estimem ens ha portat a una situació d'aïllament absolutament invivible. O sigui, finalment, les persones hem descobert que no som éssers aïllats, que anem amb una escafandra maximitzant beneficis, sinó que les societats són comunitats, són persones interrelacionades. No? Hem vist com totes aquelles societats on els sistemes de vida, on les relacions humanes estan postrades, agenollades al mercat, han sigut incapaces de fer front a aquesta realitat. No?
Jo la veritat és que he pensat molt, diguéssim, en tu, en tot el que, en tot el, la teva lluita, diguéssim, en la defensa de la sanitat en aquests dies, i per exemple, doncs, ho he vist també, diguéssim, amb models com el cubà, no? Que justament han sigut societats pobres, econòmicament, des dels llindars i els criteris del capitalisme, les que han hagut d'aportar metges a països com Itàlia, Andorra, per mirar de contenir, diguéssim, la pandèmia, no? Per mi, diguéssim, ha sigut uns mesos, doncs, que clarament ens han demostrat, des de la meva perspectiva, han demostrat que un capitalisme en crisi, amb una crisi social, una crisi ambiental, una crisi de valors, una crisi cultural, es veia absolutament, doncs, impactat per un virus, una pandèmia, que acabava de demostrar de manera molt evident que justament el capitalisme és un autèntic desastre com a sistema de relacions socials per regular la vida de les persones, que només genera patiment, precarietat, angoixa. Angoixa, a més, diguéssim, de totes aquelles persones que veien que la seva salut era important, però que no podien quedar-se a casa perquè havien d'anar a treballar. No podien quedar-se a casa confinades amb les seves, sinó que havien d'anar a treballar perquè necessitaven els diners per poder continuar vivint. El model no garantia els mínims materials perquè aquestes persones poguessin viure. Hem vist, de fet aquests dies ho estem veient en les notícies, no? com les morts, els contagiats i les contagiades són més en funció de la renda. Les més pobres, i sobretot dones, immigrants, són les que més es contagien i que més moren, diguéssim, per coronavirus. No? Diguéssim, un impacte també classista d'aquesta realitat. Des de la meva perspectiva, doncs, no hi ha més possibilitat en aquests moments que plantejar-nos obertament, davant de l'evidència dels fets, davant d'una realitat que a mi em sembla que cau pel seu propi pes com a fruita madura d'aquests arbres de Ponent, que serà aquesta fruita recollida, doncs, per persones migrants, amb molt poques mesures de seguretat, segurament, doncs aquest capitalisme cau com aquesta fruita de la seva precarietat, de la seva angoixa, de la seva misèria com a sistema de relacions humanes i de tots els que donen sentit a aquesta lògica. I aquí és on estem nosaltres, estem la ciutadania, estem les classes populars, amb la necessitat de revertir aquesta realitat. Sí, fixa't que ara quan parlaves pensava tot lo criminal que ha estat la pandèmia, perquè ha estat realment devastadora, criminal i segurament majoritàriament, no? amb la gent pobra, amb les dones, amb la gent migrada, amb la gent que ha tingut menys accés a la sanitat, que s'ha trobat els centres més col·lapsats, que no ha tingut accés a la sanitat privada o la gent que simplement ha estat en residències, que recordem que vivim en un model residencial públic i privat, en el qual l'envelliment de les persones és un autèntic luxe que es paga a més de 2.000 euros al mes, una cosa absolutament criminal. Tot això ha estat evidenciat per una cosa, jo crec que no hem de deixar de banda, i és que el capitalisme, com a sistema socioeconòmic de poder, no viu en l'atmosfera. Hi ha unes institucions que són les encarregades d'aplicar-lo, no? En el nostre cas, l'Estat espanyol com a institució i les seues autonomies i els seus marcs, diguéssim, institucionals, són en definitiva els encarregats d'aplicar les dinàmiques del capitalisme a les nostres vides, són els encarregats de perpetuar el fet de que hagi passat el que ha passat amb la crisi, però el que comentem, del que ha passat, el que ha passat amb tots aquests anys de crisi capitalista que portem, no? Amb les treballadores portem una carrera a l'empobriment grandíssima, sobretot a partir, jo diria que accelerada, i jo crec que en aquest sentit estem d'acord, accelerada a partir de l'entrada de l'Estat espanyol a la Unió Europea i a la zona euro, no? Clar, i per què estic dient això? Perquè quan ara estaves intentant explicar que tot el criminal que ha estat amb el tema sanitari i pensem com ha gestionat l'Estat espanyol el virus, i sense ser experts en cap tipus de gestió, com a mínim a mi se m'acuden quatre mesures que haguessin col·lisionat contra els interessos del capital i contra els interessos d'allò privat, que s'haguessin pogut dur a terme de manera immediata per part d'un estat que s'autonomia sobirà dins del capitalisme i que no s'han dut a terme. No? Per què? Perquè en tot cas no haguessin afavorit els interessos que el sistema capitalista necessita per a generar el seu propi benefici. Quin? Pues
intervenció immediata i interceptació de tot el material necessari per a posar-lo a disposició de les treballadores que han hagut de cuidar la gent malalta o que han hagut de seguir treballant, perquè hi ha treballadores que han hagut de seguir treballant amb la pandèmia. Doncs aquesta possibilitat, la intervenció sobre el material, la té l'Estat espanyol, com ha estat en teoria sobirà. Què no s'ha fet? La patent sobre determinats fàrmacs que poden d'alguna manera ajudar a pal·liar l'efecte de la malaltia? No s'ha fet. La intervenció dels recursos de la sanitat privada i haver-los posat a disposició de la sanitat pública, tot i que s'ha anunciat, es va anunciar en el seu dia a bombo i plateret, no s'ha fet. No només no s'ha fet, l'altre dia sortia apareixia la informació que per exemple, i en tot cas per a situar en la mateixa lògica el govern espanyol del govern autonòmic, el govern català pagarà més de 47 milions d'euros a la sanitat privada per la gestió del Covid. Recursos, com és les zones de la sanitat privada, que no poden viure sense l'ingrés dels recursos públics, que és els diners que paguem per pacient, s'han lucrat en aquesta crisi. O com, per exemple, les residències, tot i haver-se intervingut, no se'ls ha tret la propietat privada. Segueixen sent residències de propietat privada gestionades majoritàriament amb recursos públics i ara intervingudes, no? Em sembla que totes aquestes mesures, com és el fet de la nacionalització del sistema de salut, la nacionalització del sistema sociosanitari, que això tard o d'hora necessàriament haurà d'arribar si no volem que l'envelliment sigui un luxe, la intervenció sobre les patents, la intervenció sobre el material necessari per a pal·liar els efectes o el contagi del virus, són mesures que no s'han fet. No perquè qui ha pensat les mesures no les hagi valorat, no s'han fet perquè no s'han volgut tocar privilegis del capital, no s'han fet perquè no han volgut que determinades empreses perdin recursos. No? En definitiva, clar, veig que l'Estat espanyol i les seues autonomies han estat l'engranatge perfecte per administrar el capitalisme durant anys i que ara la pandèmia ha fet més evident, perquè en definitiva estem pagant, hem pagat, no? I estem pagant entre totes l'ERTE que han fet empreses amb beneficis multimilionaris. No el que fan les empreses que tenen problemes per a subsistir i que ja veurem si tornen, si d'alguna manera poden tornar a la normalitat o no. No, no, el d'empreses milionaris, perquè no s'ha establert cap mena de diferenciació entre qui podia acollir-se a un ERTE i qui no. O el fet del rescat encobert que s'ha fet a la banca vestit de no sé quina història d'ajudes públiques. Un rescat quan tots els recursos que ja vam destinar a la banca amb un rescat i que mai es va retornar a la banca no han tornat a mans públiques. O, últim exemple, podem trobar-lo amb l'obscenitat que suposa el fet de que les empreses de l'IBEX 35 hagin repartit dividends aquest primer trimestre de 2020 i que algunes hagin tingut beneficis multimilionaris, com el cas de Telefònica amb més de 400 milions d'euros. Clar, en definitiva, el capitalisme com a sistema socioeconòmic viu, es perpetua, ens explota i ens fa malviure perquè existeix una institució molt travada, que és l'Estat espanyol i les seues autonomies, el seu entramat institucional que s'encarrega de perpetuar-la. I també perquè l'Estat espanyol com a projecte, diguéssim, no sap viure sense les seues dues potes que a part d'aquesta, que el sustenten. Un és el model socioeconòmic, claríssim. No hi ha vida fora del capitalisme, no hi ha hagut en l'Estat espanyol des de que va morir el dictador. No? Un altre, que és que l'Estat espanyol té un projecte d'homogeneïtzació nacional espanyol que no s'atura ni amb coronavirus ni amb cap tipus de pandèmia, que també s'ha evidenciat, no? Amb la recentralització de les autonomies. I per últim, amb un aparell jurídico-repressiu que a la mínima que tu plantegis qualsevol mena de recurs que vagi en la línia de tocar privilegis, és aquest aparell, diguéssim, jurídico-repressiu el que s'encarrega de dir no, tu no tens cap mena d'opció dins d'aquest sistema. Jo crec que en aquest sentit l'anàlisi per a mi està clar, és a dir, dins de l'Estat espanyol com a marc jurídico-institucional
no hi ha cap mena de proposta possible per a dignificar la vida. I dins de l'autonomia com a marc propi de l'Estat no hi ha cap diguéssim manera possible institucional per a dignificar la vida. I les propostes, al meu entendre, que van en la línia d'obtenir un millor finançament per part de les comunitats autònomes, o com ha fet el govern català en els últims temps, no? Mitjançant pactes a apuntalar el govern de l'Estat esperant no sé quin tipus de reforma de l'autonomia, per a mi són absolutíssimament equivocades, perquè en definitiva ens enfrontem al que tu estàs dient, no? Un panorama absolutament devastat que ens portarà més crisi social, però que també ens portarà una resposta més autoritària per part de l'Estat, que a les dones ens està portant no només més pobresa i més mort, sinó també més violència, perquè el fet del confinament ha evidenciat l'augment de les situacions de violència masclista i dels assassinats, també. I, en definitiva, crisi social, diguéssim, que augment de la resposta repressiva per part de l'autoritarisme de l'Estat i una desfermada absolutament desvergonyida del feixisme que campa, no? Que campa de manera impune i ampla i amb el, diguéssim, amb el coixí darrere que és el projecte nacionalista de l'Estat. Jo crec que davant d'aquest escenari les propostes que van en la línia d'articular marcs amb els quals puguem posar al servei de la majoria de les classes populars i de la classe treballadora les eines per a planificar, les eines per a posar els recursos al favor de totes, les eines per a bastir una sobirania, em sembla que cada vegada són més imprescindibles perquè ve un panorama molt, molt complicat. La veritat és que em fa, no sé, com certa gràcia, o no sé si la paraula és gràcia, no em sembla que no seria correcta, però sí que m'impacta una mica com ara doncs, que s'està generant el desconfinament i tot això de les fases, es parla de la realitat post-Covid. Bueno, no hi ha una realitat post-Covid. És que justament en el capitalisme que tenim el Covid hi serà. I com a mínim, fins que no hi hagi la vacuna, que ja veurem quan hi serà, hi hagi aquesta immunitat, diguéssim, de ramat, doncs continuarem convivint amb una realitat on les persones es posaran malaltes, on els recursos sanitaris estaran pressionats, on moltes persones se n'hauran d'anar a casa i, per tant, no podran treballar. I no només, diguéssim, és la realitat del Covid en la nostra societat, sinó que la realitat, diguéssim, de la crisi energètica, de l'impacte, diguéssim, del canvi climàtic, tot això es començarà a fer evident i ja sabem que també tindrà conseqüències importants sobre la governabilitat, sobre les relacions humanes, diguéssim, que es veuran clarament afectades per aquesta realitat que el capitalisme ha provocat amb la seva dinàmica de funcionament, diguéssim, desfermada. Clar, davant d'això, ostres, em sembla, diguéssim, que el que hem viscut amb l'etapa, amb aquests mesos de coronavirus, hauria de ser suficient com perquè fóssim conscients que necessitem sistemes socials que puguin reduir el mercat, estar per sobre del mercat i ser capaços de dotar a la ciutadania d'aquells recursos, d'aquella seguretat necessària per poder tenir una vida digna. O sigui, no podem continuar pensant en aquesta societat post-Covid que recuperarà el PIB, es recuperarà l'activitat i vinga, tornarem a funcionar. No, perquè el Covid hi és. I el Covid no és res més que una de les realitats amb les que haurem de conviure fruit de la dinàmica del capitalisme. Per tant, ens toca construir societats en les que canviem els eixos cardinals. O sigui, no podem continuar pensant que ha de ser el benefici privat obtingut en el mínim període de temps possible i que si això es dona es generarà una creació de llocs de treball que permetrà la integració de la màxima quantitat de població en el sistema. No pot ser aquest el sistema, no és el mecanisme. O sigui, la realitat en aquests moments ens hauria de fer donar compte que lo important és dotar les nostres societats dels mecanismes per garantir la vida. Sí, hem de ser capaços de reproduir la vida i d'assegurar-la en el context que vindrà. Per tant, del que es tracta, em sembla, a partir d'aquests moments, és de començar a avançar en les mesures que puguin generar societats on la reproducció, la sobirania de la vida, la sobirania reproductiva, estigui per sobre de la sobirania del capital, que és la que ha determinat i que en bona mesura ens ha portat on estem. I em sembla que és a partir d'aquí on hauríem de començar a construir els eixos cardinals de les nostres propostes polítiques. Compte, perquè
No sé com ho veus tu, Isabel, perquè clar, el que nosaltres estem plantejant és un gir important en la dinàmica de les nostres societats. També d'on veníem, perquè no hem d'oblidar que això que estem dient nosaltres és fonamental i que és fonamental plantejar-ho, però venim de societats on el que estava pujant precisament era l'extrema dreta. Societats on l'autoritarisme, diguéssim, és el que s'estava imposant, on el que era l'exclusió, on el que era la marginació de les persones més febles, de les persones més desafavorides, és el que s'imposava en les dinàmiques de funcionament de les nostres societats. Per tant, hem de ser conscients que hem de lluitar també contra aquesta inèrcia. I em sembla que tal com s'està gestant les mesures de sortida, diguéssim, d'integració en aquesta suposada normalitat del capitalisme, avancen des d'aquesta perspectiva de continuar incrementant, el que tu deies, l'autoritarisme, continuar incrementant la marginació i l'exclusió, continuar incrementant el que representa doncs, aquests processos de desigualtat en les nostres societats. I aquí és on em sembla que nosaltres hem d'incidir i hem de ser capaces de veure quines mesures podem plantejar. Perquè l'escenari que ens ven els propers mesos, sí, l'escenari que haurem de conviure les persones, diguéssim, les classes populars en els propers mesos, és un escenari duríssim. Sí, el que estem parlant és d'una davallada del PIB, alguns parlen del 9%, el Banc Central parla del 13,5%. Una reducció de recursos públics degut a la davallada dels ingressos, diguéssim, de l'activitat econòmica, del voltant, diguéssim, dels 50.000 milions d'euros. Estem parlant d'un estat que ha hagut, diguéssim, d'endeutar-se per fer front a la realitat i que podria arribar a tenir un deute a finals del 2020 d'entre el 113 i el 120%, amb uns nivells de dèficit que, òbviament, obligaran a tenir deute, que podrien estar al voltant del 12 i del 13%. Els recursos seran pocs. L'avidesa del capital financer, l'avidesa de les grans corporacions per llançar-se sobre aquests recursos i apoderar-se'ls, serà total. Amb què comptem les classes populars? Quines són les nostres eines per garantir la sobirania de la vida davant de la sobirania d'aquest capital? Què tenim en aquests moments per fer-hi front? A mi em sembla, diguem, que és absolutament imprescindible que comencem a ser conscients que ens cal un esforç important per començar a teixir les eines, les estructures, la possibilitat de poder, com a mínim, disputar la partida humana davant, diguéssim, de la partida del capital. I aquí és on em sembla que ens hem d'aplicar. Des de la meva perspectiva, el que cal és garantir que tot allò que és absolutament imprescindible per la reproducció de la vida ha d'estar controlat a través de projectes democràtics, de projectes sobirans i de projectes solidaris. Democràcia, solidaritat i en aquest sentit, sobirania, són els tres eixos que nosaltres hauríem d'interposar a la seva exclusió, autoritarisme, increment, diguéssim, de la privatització. I aquí és on la sanitat, l'alimentació, la tecnologia, tot el que fa referència doncs, al que podria ser doncs, l'habitatge, l'energia, fins i tot jo diria la mort. Ostres, ha sigut indecent veure com s'ha fet un negoci amb el patiment, diguéssim que a les famílies els ha ocasionat doncs, les pèrdues aquests dies. No, això és absolutament impensable que continuï fent-se un negoci del patiment de les persones. Totes aquestes sobiranies són les que em sembla que hem de ser lo suficientment pedagògics, però no només pedagògics, o sigui, ser capaços de dotar-nos de les eines que puguin incidir en avançar en aquesta direcció. Perquè el que és que si no, diguéssim, si no som capaços de dotar-nos d'aquestes eines, ens enfrontem a un escenari terrible. Sembla que segurament dels més terribles que haurem viscut mai. Segurament la gent que ens puga, que, no, que ens escolte conversar pot pensar que estem pintant un escenari absolutament apocalíptic i precisament el que dèiem, no, que sembla que l'impacte de la pandèmia ja està passant, no, l'impacte del virus ja està passant, però al nivell que estem explotant el planeta, qui no ens diu que demà passat hi ha un desastre natural que posa en escac un altre cop doncs això, l'aprovisionament públic de tot el necessari per a viure, o el que ha passat recentment, digues, en base a com t'ho diria, desastres provocats per l'explotació, com l'explosió de X energia que obligui a les societats a repensar-se, no? I no ens queda una altra que intentar generar una proposta
en la línia del que has dit, que deixa al marge del capitalisme tot allò imprescindible per a reproduir la vida. I sense entrar, jo crec que ara tampoc a ser molt exhaustius en què ha de ser i què no, no? Què hauria de formar part o què no. Jo el que veig claríssim és que això s'ha d'articular en base a tres... d'alguna manera a tres línies. No? Una primera línia que vagi en la línia de definir aquesta proposta marc, que jo crec que ja hi ha molt treball realitzat. Jo crec que el marc de les sobiranies dona una estructura, un esquelet al que puguem, no? Al que podríem definir com una proposta pensada en la línia d'això, de com construir una societat al marge del capitalisme i contra el capitalisme. Una altra segona, que jo crec que és la línia més immediata que ens toca. La línia més immediata que ens toca és ser un dic de contenció contra la regressió de drets que jo crec que vindrà per precisament el que estàs explicant. Els recursos que quedaran seran finits i la voracitat per a repartir-los serà molt alta. La voracitat, a més, té al seu favor les eines de l'Estat. La voracitat té al seu favor les eines institucionals i el poder. El poder no només el que resideix a les institucions, que cada vegada segurament en resideix més poc, sinó el poder que resideix realment amb aquest, diguéssim, capital apàtrida que no té cap mena d'escrúpol ni ètica, no? Per tant, en aquestes dues coses veig que hem de dipositar reflexió i esforços. I en una tercera, que és que per a dur a terme o per a tirar endavant una proposta que pugui arribar a ser un embat a l'Estat espanyol, un embat al marc autonòmic com un marc que no és capaç de garantir o de proporcionar una vida digna, no? a la majoria de la població, i dic marc autonòmic de tots els països catalans. Em sembla que això també li ha d'haver obert els ulls a molta gent sobre la necessitat d'organitzar-se. Sí, sí. Clar, jo veig aquestes coses imprescindibles, que la gent ha de donar una passa endavant per a organitzar-se els seus llocs de treball, contra la privatització dels serveis públics, contra la regressió de drets que segurament tindrà, contra l'empobriment de la vida, contra el fet de que cada vegada, diguéssim, se'ns atorgui un lloc pitjor a les dones, no? Que cada vegada sigui igual d'impune que abans assassinar-nos o en tot cas mantenir violència contra els nostres cossos. Veig que és imprescindible que aquesta passa, aquesta presa de consciència, aquesta sacsejada que ha suposat el virus, sí que se tradueixi en una major necessitat d'organització en tots els fronts. I que les propostes que nosaltres bastim tinguin aquesta voluntat, capacitat d'agregar totes les lluites que es puguin dur a terme contra la precarietat, a favor dels serveis públics, contra el patriarcat, per la independència també, com a un motor cap a un replantejament de tot allò que ens afecta sota una proposta de plena sobirania. La democràcia, el fet de garantir drets per tothom. Una mica el plantejament també de la sobirania material, la necessitat de controlar des de la perspectiva comunitària, social, col·lectiva, democràtica, els recursos. I una mica, també doncs, afegint el que tu deies, la necessitat de la solidaritat. O sigui, ens cal començar a bastir un discurs clarament i netament internacionalista que giri del revés com s'estan portant en aquests moments les relacions internacionals entre els diferents països. I això ho hem de fer des de les classes populars, des de la classe treballadora, des de totes aquelles classes afectades per la dinàmica i que ens està impactant el capitalisme tal com és. Ens cal bastir aquest discurs internacionalista. És absolutament imprescindible que les nostres propostes siguin universalitzables, sobretot també en l'escenari europeu. Quan hem vist, de fet ja ho coneixem, que no hi ha construcció europea dels drets i construcció europea de la ciutadania. El que hi ha és pura i durament la construcció de l'Europa del capital. I en aquests moments estem veient com el Banc Central Europeu està vehiculant les seves ajudes a través del sector financer que s'està lucrant amb interessos negatius per donar diners a la societat i continuar-se lucrant cobrant els interessos. O sigui, veiem que aquesta és la Unió Europea que reacciona tard, reacciona malament i reacciona a favor dels interessos, diguéssim, del capital. Per tant, ostres, a qui ens toca, a nosaltres, a les classes populars, començar a bastir aquest discurs internacionalista de la solidaritat? El discurs en el que els recursos han de
hem de poder treballar per compartir recursos, per compartir models, per compartir anhels, per compartir la voluntat de superar aquest model. Per mi no ha sigut tan trist veure com en aquests moments, diguéssim, inicials de la pandèmia, no sé com ho vas veure tu, hi havia una disputa als aeroports per les mascaretes. I els hongaresos o no sé qui robaven les mascaretes dels polonesos. I els francesos, per favor. Em sembla, diguéssim, que les classes treballadores, les classes populars, tenim una cultura, tenim una història, tenim una trajectòria capaç de demostrar-los a aquestes institucions que les coses poden ser millor, poden ser millor per totes les persones i poden ser millor pel planeta, i no només, diguéssim, des de la perspectiva europea, sinó cap a la resta de les poblacions del món. Prou amb aquest projecte d'exclusió que representa la Unió Europea avui davant de les persones que, afectades per la dinàmica del capitalisme, s'estan morint, diguéssim, al Mediterrani, i s'estan morint a les nostres ciutats i s'estan morint als nostres pobles com si fossin pàries del món. Són persones humanes. Llegia en un article, diguéssim, recent també, que explicava que les conseqüències sanitàries i de manca de recursos sobre la població infantil dels països perifèrics pot comportar la mort de més de 1,2 milions de nens en els propers 5 anys. 1,2 milions de nens. Per causes sanitàries i alimentàries. De veritat, estem disposats a acceptar això en les nostres relacions econòmiques internacionals? La veritat és que jo, diguéssim, em sembla doncs absolutament intolerable. Per tant, la solidaritat en la construcció d'aquesta perspectiva ha de ser absolutament clau, que ha d'acompanyar la democràcia i ha d'acompanyar la sobirania. Clar, que diguéssim que la Unió Europea com a institució s'ha fonamentat, no?, bàsicament com a, no?, com a una mena d'eina, com ho diria, d'administració del capital, estava claríssim, que és un club d'estat, estava absolutíssimament claríssim, que no té cap mena de vergonya a l'hora de generar tot de mecanismes per collar a la gent treballadora, és obvi, i en canvi en té una mica més a l'hora de tocar privilegis també. Clar, jo pensant també en el que deies, és obvi que les relacions internacionals les hem de construir en base a uns altres marcs no competitius, en base a uns marcs solidaris i també de cooperació. L'exemple millor que trobaríem i que em sembla que no pot refutar ningú és el de Cuba. Hem de cubanitzar bueno, les relacions internacionals. Un país que ha suportat el bloqueig econòmic més dur que s'ha dut contra cap, diguéssim, estat del món modern que coneixem, que ha sobreviscut de manera complicada com ha pogut, que està portant a tot el món la seva solidaritat sanitària, que ha construït un model sanitari d'excel·lència, que a més no té cap problema en compartir-lo perquè no competeix contra ningú amb la resta, que té un sistema farmacèutic 100% públic i de producció pública. Ells, mira, també degut al bloqueig han hagut, no?, d'investigar i generar el seu propi medicament. Clar, em sembla que sí, totalment d'acord. També pensava una mica amb el que deies abans, que a quins eixos, o de manera sectorial, en què hauríem de treballar, què s'hauria de ficar sobre la taula en els temps que venen. Una cosa que sí que llavors, bueno, fa uns anys sí que estava més en jo diria que en la tertúlia i ara no ho està, o en tot cas en el mapa polític o en la proposta política i ara no ho està tant, és el pagament del deute. Clar, si finalment veiem que un dels comportaments és la permissivitat a l'hora d'endeutar-se per part dels estats, que durarà, no sé quan durarà, el que està clar és que aquell deute es tornarà. I ja hem vist com es retorna el deute, perquè no només ho hem vist, ho hem patit, no? Un 135 de la Constitució espanyola per damunt de qualsevol altra necessitat pressupostària, no? Els temps que venen, venen d'aquest sentit, les propostes que bastim han de tenir l'impagament del deute en el seu centre, diguéssim, d'articulació. I és obvi que el camí ha de ser, perquè jo crec que molta gent, quan toquem el tema del plantejament de la sobirania com a proposta de les sobiranies, no?, d'aquest marc, et diu, val, molt bé, però la proposta quina és, ara què, no? Val, doncs ara que és obvi que nosaltres hem de lluitar per a tornar a mans públiques tot allò que s'ha externalitzat i s'ha privatitzat en el tema sanitari, sociosanitari, de serveis socials, de dependència, d'ocupació, de tot allò que ens han anat arrabatant els últims anys, és obvi que per a fer-ho tenim mecanismes com les municipalitzacions, l'expropiació, perquè no mai... jo diria que molta gent diu mai utilitzat, equivocat.
perquè s'ha utilitzat quan s'ha calgut necessari per a construir infraestructures, carreteres, per a replanejar les ciutats quan ha calgut, per a fer-les més grans, per a fer centres comercials, no en canvi per a posar-ho això en favor de tot, de l'interès general, però sí per a l'interès privatiu. Posem pel cas que hagués impactat en una societat on nosaltres haguéssim pogut disposar del sistema sanitari que hem defensat durant els últims anys, dels sistemes alimentaris que hem defensat durant els darrers temps, dels sistemes d'incorporació a la feina que hem defensat durant els darrers temps. Hauria sigut bastant diferent, Segurament no haguéssim hagut de patir les morts que hem patit amb aquesta gestió que s'ha fet. Pensava, fins i tot, ostres, només que hagués pogut impactar en una societat on una mesura com la renda bàsica universal hagués sigut possible implementar-la, amb un sistema sanitari decent i la capacitat perquè les persones confinades a casa seva no haguessin tingut les angoixes econòmiques que han hagut de patir durant aquests temps i la seva suficiència material hagués estat coberta, que en definitiva és això el que planteja la renda bàsica universal, com hagués canviat la realitat que s'ha viscut durant aquests mesos, l'angoixa de les persones, el patiment de les famílies? Clar, és que al final, per mi, diguéssim, aquesta és la qüestió. Les mesures que nosaltres proposem, les mesures que nosaltres plantegem, no són per enriquir a ningú. No són per fer millorar la vida d'algú particular. Són per tothom. Nosaltres el que estem plantejant és una societat on totes les persones puguin desenvolupar la seva vida amb la màxima, diguéssim, possibilitat i alegria de ser viscuda. Per tant, com hagués sigut una societat si les mesures que nosaltres plantegem de sobirania material, de la vida per sobre de la dinàmica del capital, haguessin sigut les que haguessin vehiculat les relacions econòmiques i socials des de la Unió Europea o des d'una Unió Europea de pobles i de treballadors i treballadores fins a les dinàmiques dels municipis? Segurament, doncs, seria absolutament diferent, ho tinc claríssim, seria molt millor. És un bon final, no?